Cristina Cifuentes haurà de declarar com a investigada pels delictes de falsificació i suborn en el cas del seu màster. L'expresidenta madrilenya compareixerà davant la justícia dia 26 de juny. Haurà d'aclarir si insta els professors de la Universitat Rei Juan Carlos a falsificar les notes del seu màster, tot i no haver-lo cursat.